cap mena de dubte, les colònies industrials va ser un dels fenòmens més característics de la revolució industrial a Catalunya, no només pels complexos fabrils que es van edificar, no només per la seva quantitat i varietat, sinó també pel seu model social i laboral que van desenvolupar. Mira, jo vaig començar a treballar aquí a Viladomiu al 71 i feia de filadora. Vam treballar tots aquells anys fins que es va parar la fàbrica. Vull dir, eren uns temps que les fàbriques, clar, tenien molta gent. I al tenir tanta gent, doncs, mira, allà també una mica jugàvem, perquè érem nenes. Tot el dia s'anava a toc de sirena, això sí, A destacar els punts negatius, l'impacte ambiental que va tenir al seu moment la construcció d'aquestes grans fàbriques, i per l'altra també destacaria la proletarització de bona part de la societat, amb unes jornades laborals bastant llargues, unes condicions de treball bastant dures. Mira, jo la feina que tenia treballava a la filatura. Llavors eren màquines contínues, que deia, i treballava ja, portava 6 o 8 màquines, però vull dir que la feina aquesta era una mica sempre el mateix. Què passa? A finals del segle XIX, en un moment amb una conflictivitat obrera bastant a flor de pell, aquests industrials o aquests amos de les colònies, amb l'objectiu d'aconseguir la pau social dins dels seus establiments, comencen a aplicar un seguit de pràctiques paternalistes que bàsicament el que pretenen és controlar la totalitat de la vida de la seva mà d'obra, tant en l'àmbit laboral com en l'àmbit social com fins i tot en l'àmbit familiar. L'amo venia aquí quasi bé totes les setmanes, solia venir. Venia aquí a la torre, s'estava aquí a casa seva, esclar. I llavors al dematí baixava baix, donava una volta per tota la fàbrica, era molt agradable, saludava sempre la gent. Amb la canalla, els col·legis, guarderia, tot això ho pagava tot ell. I a més, vull dir, els pisos, llavors va durar uns anys que em sembla que pagàvem com un preu simbòlic de 10 pessetes a l'any. Ja vaig conèixer el meu home a la fàbrica. I les meves amigues, la majoria. Clar, tots érem joves, és que era això. Jo considero que la tasca que està exercint la xarxa d'estius municipals de la Diputació de Barcelona és essencial, és molt important, ja que no només t'ofereix el servei de consulta, de conservació i de catalogació dels arxius municipals, sinó que després també destacaria la pròpia figura de l'arxiver itinerant, que no només t'obre els arxius que ell gestiona, sinó que a més t'aconsella, t'assessora i t'ajuda en la teva recerca i en la teva busca de fonts documentals. Conservar l'arxiu en part és conservar la història del poble.